Ametler. La intensa activitat portada a cap en el secà requeria igualment les seues pròpies edificacions, condicionades alhora per la magnitud de les propietats. Els masos estan presents en les mitjanes i grans possessions agrícoles. El mas és un edifici de grans dimensions que servia de vivenda per guardar les collites i el recer d'animals, entre altres moltes activitats. El mas de l'Albudor, en Silla, ens mostra la gran dimensió dels seus patis, característica comuna a totes elles en contrast amb les alqueries. L'amplària d'aquests patis respon a la major especialització productiva i activitat ganadera en aquest tipus d'explotacions. En altres casos, com el mas del Jutge de Torrent, el mas aglutina al seu voltant un nucli important de població. Tots els seus servicis, inclòs el religiós. Curiosa edificació en aquest mateix context és la caseta del secà. Lloc no de vivenda permanent, sinó de recer de persones i animals durant les temporades altes del cultiu. És per això que la caseta del secà serà de reduïdes dimensions, de planta rectangular i construïda de pedres i morter pobre de calç i fang. Abunda en les petites propietats. La conversió en regadiu de grans extensions de secà, portada a terme fonamentalment des de principis de segle, i el fenomen actual de la segona residència han suposat la transformació del sòl amb el consegüent canvi de paisatge. Casetes i xalets avui s'escampen de cap a cap del territori del secà, trencant en molts casos l'harmonia i bellesa naturals. dels paisatges de major impacte visual en la comarca el constitueix la Marjal, superfície d'unes 33.000 fanecades.
Originalment, la Marjal era un terreny unit a l'Albufera i ampliat després per l'al·luvió de les periòdiques riuades junt al procés de dessecació dels terrenys i aterrament subsegüent. El seu únic cultiu és l'arròs, el cicle biològic del qual fa en la Marjal un canvi periòdic d'imatge segons l'època de l'any. De novembre a gener, els camps apareixen envasats d'aigua, procedent de l'Albufera i algunes sèquies. La dessecació dels camps per un breu espai de temps permet les labors de preparació de la terra. Les aus busquen delerosament el seu manteniment. Mentre el caçador aguaita la seva presa. Davant la seva presència, fugen en un sorollós i elevat vol. Inundats de vell nou els camps, es procedeix a les operacions de fangueig. En el mes d'abril es fa la sembra. Darrerament s'ha substituït el mètode tradicional de trasplantament pel de sembra al vol o barrejat. La Marjal ens ofereix un bell aspecte. Iniciant-se en setembre, els treballs de recol·lecció després d'haver assecat totalment els camps. Octubre, acabada la recol·lecció, es cremen els rastolls que, tractats adequadament, serviran d'abonament per a començar un nou cicle de cultiu. Però tot aquest ambient paisatgístic del territori de la nostra comarca, amb les seues riqueses naturals. Amb els seus valors artístic-culturals. Es veuen constantment amenaçats com a conseqüència d'un equivocat concepte de benestar i progrés. D'aquesta manera, els vells paratges dels assuts
troben avui abandonats. Els artístics aqüeductes, monuments arquitectònics de gran valor històric, unes voltes per la deterioració natural del pas dels anys, i altres per la construcció d'una carretera ampliant un camí rural, han estat mutilats total o parcialment. El secà i les seues edificacions típiques que defineixen en gran part la comarca estan sent arrasades per urbanitzacions monstruoses, en molts casos sense cap planificació. Colguen en el seu si profundes arrels de formigó a les quals ja no podrà escapar mai més. D'aquesta manera transformen grans zones de conreu en autèntics blocs de ciment que alberguen durant una curta etapa de l'any immenses aglomeracions humanes. Converteixen en ocasions vells paratges i pinars en lamentable efemer. L'Arta, amb els seus rics, abundants i variats cultius, es va substituint progressivament per torres d'apartaments. Per naus industrials. Per instal·lacions esportives, la localització de les quals exigiria un major control urbanístic. En molts casos, tan sols unes menudes parcel·les lluiten per sobreviure enmig de grans edificacions que les ofeguen i les contaminen i finalment les devoren. Gran riquesa i encant natural són l'Albufera i la Marjal. Els abocaments industrials. I principalment les aigües residuals. Estan provocant la degradació progressiva de les seues riqueses en un procés de destrucció irreversible. Fems indestructibles. I animals morts suren pel llac de l'Albufera i els canals de la Marjal.
lluiten per sobreviure en contínua agonia entre la vida i la mort. Aguardant el compliment definitiu de les promeses dels diversos plans de neteja i depuració. Confiem que no siga ja tard, que puguem veure-les renaixer el compàs d'eixe sol que es banya i arresera en les seues profunditats. La nostra història, el recorregut paisatgístic pel territori de l'Horta Sud i el plec de demandes i intencions ha arribat al final, però està més viu que al principi. Fins i tot, aquestes darreres imatges, certament depriments i sense color, serveixen per a suscitar encara més, si cal, l'esperança d'un poble, d'una comarca, la nostra comarca, que vol oblidar lamentacions del poeta, enriquir la seva història i cantar amb ell, però el poble alenava, el poble alena encara. Prop del riu, el poble
per la muntanya caronat, ansiós de que la lluna deixe pas al sol. Quina claror, els homes llum a la ribera, treballant de temporer. Cebes i arròs, on naix un riu que fa possible l'horta, que torna en verd el grissem del secat. Un riu tan net que no el veus en cap mapa, l'aigua brolla. Una volta recorregut tot el territori de la comarca de l'Horta Sud, entrem dins el recinte urbà dels seus pobles. Jo petit paisà de seda, tota la vida sentir, l'art de lladrar no mos... L'art i la intel·ligència desplegats en la construcció de les cases. El conjunt d'edificacions que aprofiten de suport a tot l'equipament col·lectiu. La xarxa de comunicacions. Una llaurora plora I els monuments arquitectònics, fites del sobrevenir històric, ampliaran el nostre coneixement sobre les inquietuds, formes de vida i costums que configuren la cultura dels seus habitants. i un llaurador la consola en una fulla de col, una llaurora plora. Així pretenem contribuir a frenar el progressiu procés de destrucció que s'està duent a cap i aplaudir els esforços actuals per salvaguardar el patrimoni històric artístic de la comarca de l'Horta Sud. Quan sentanes en capota, quan sentanes en capota. La fisonomia de la gran majoria dels pobles de la comarca ha experimentat al llarg de la història un canvi substancial.